Compten amb mi. Contem amb tu. Compten amb mi. Comptem amb tu. Comptem amb mi. Comptem amb tu. Compten amb mi. Comptem amb tu. Comptem amb tu. Compten amb mi. Comptem amb tu. Compten amb mi. Comptem amb tu. Comptem amb tu. Comptem amb tu. Compten amb mi, comptem amb tu. Compten amb mi. Comptem amb tu. Comptem amb tu. Compten amb mi. Comptem amb tu. Compten amb mi. Comptem amb tu.